Perfecte, molt bona tarda a tothom. Enguany havíem pensat que seria una bona cosa que hi dediquéssim una estona a parlar de Josep Carner, però no centrant-nos en potser el que és més conegut, que seria la faceta com a escriptor i concretament com a poeta, sinó que ens fixéssim en un aspecte que de vegades ha quedat així com en un segon pla i no deixa de ser important, que és la seva dedicació a la carrera diplomàtica i com això s'acaba projectant també en la seva literatura i en la seva poesia en concret. Per fer-ho, doncs, tenim una persona que reuneix precisament aquestes dues condicions, la condició d'escriptor i la condició de diplomàtic. Ell es diu Manuel Montovio. Deixeu-me que el presenti. Haig de resumir necessàriament el seu currículum. És un currículum molt extens, però unes pinzellades. Ell és fill de Barcelona, és llicenciat en Ciències Econòmiques i Empresarials per la Universitat de Barcelona, també és llicenciat en Dret per la mateixa universitat, postgraduat en Alts Estudis Europeus pel Col·legi d'Europa, doctor en Ciències Polítiques per la Universitat Autònoma de Barcelona, té un domini de l'alemany, de l'anglès, del francès, de l'indonesi, de l'italià, del portuguès, a més del català i de l'espanyol. També puntualment ha desenvolupat l'exercici de la professió docent en estudis de doctorat. És membre de la carrera diplomàtica d'Espanya amb una trajectòria professional vinculada a les relacions internacionals, a la Unió Europea, als organismes internacionals, a la cooperació per al desenvolupament i, en especial, als processos de pau i a la construcció de la pau en el món. Una part de la seva carrera com a diplomàtic l'ha desenvolupada en els serveis centrals del Ministeri d'Afers Exteriors d'Espanya, però l'exterior podríem subratllar les destinacions a les representacions diplomàtiques d'Espanya al Salvador, Guatemala, Indonèsia i Mèxic. Ha estat ambaixador d'Espanya a Albània, ambaixador d'Espanya a Andorra, ambaixador representant permanent d'Espanya davant el Consell d'Europa, és l'actual delegat permanent adjunt d'Espanya davant l'Organització per a la Cooperació i el Desenvolupament Econòmic. I després, pel que respecta a la faceta més acadèmica i literària, doncs és autor de nombrosos articles i de llibres, d'assajos i d'obra literària. Entre els assajos hi podríem destacar La metamorfosis del pulgarcito, Transición política y proceso de paz en El Salvador, Salir del callejón del gato, La deconstrucción de Oriente y Occidente y la gobernanza global, Transiciones en el espejo, una aproximación comparada a los procesos de transformación democrática de España y Albania, Mundo, una geografía poética, Búnkeres, Estilites de Andorra, La perplejidad del Quetzal, La construcción de la paz en Guatemala, Estado de Derecho, Diplomacia y globalización, una obra precisament per conèixer la professió del diplomàtic, Tiempo diplomático, i, a part de la seva obra poètica, dues de les darreres obres publicades, Estilites d'Andorra i Rambles de la vida, en què es refereix també precisament a un episodi dolorós de la història recent com són els atemptats a Barcelona de l'any 2017. Per un altre costat, li hem d'agrair que avui sigui present i li hem d'agrair per partida doble per haver preparat el tema, per compartir amb nosaltres aquest coneixement i aquest bagatge de la professió i també de la reflexió que fa sobre Josep Carner, però per un altre costat perquè també en aquest moment es troba en una circumstància personal especial i dedicada, i això també fa que el fet que pugui compartir aquesta estona amb nosaltres doncs, ho fa encara més valuós. Doncs, Manuel, tu tens la paraula ara. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Jo quan intentava fer una primera aproximació a l'itinerari que vull oferir en aquesta conferència, el que se m'ha vingut és l'imatge que estem a l'any Picasso
i que l'obra referencial de Picasso, que li va fer mundialment conegut, són les senyoretes d'Avinyó, perquè és la fundació del cubisme, no? Perquè aquestes senyoretes les veu des de diferents perspectives i en un mateix quadre posa aquestes diferents perspectives. I jo diria que el que pretenc l'itinerari que vull invitar-vos a acompanyar-me aquesta tarda és un itinerari cubista perquè vol il·luminar o arribar a la figura de Josep Carner des de diferents perspectives, no? Primer, a partir o amb una il·luminació sobre el que és per mi la literatura i l'art. Segon, la relació entre vida i literatura. Tercer, una aproximació a la diplomàcia. Quart, una aproximació a la relació entre diplomàcia i literatura. I com si féssim un còctel de totes aquestes aproximacions, fer una aproximació a la figura de Josep Carner i la relació entre diplomàcia i obra literària, a l'obra i al món creatiu de Josep Carner, i després ja com per concloure unes reflexions sobre el camí a caminar a partir d'ara i també de com jo veig tot això des de la meva pròpia experiència i vocació doble d'escriptor i de diplomàtic que he tingut des de l'adolescència. I doncs partim en aquest viatge. Jo el primer que diria és que per aproximar-nos a la literatura i fins i tot a la vida en general, per mi el fil conductor és la cerca de l'ànima. Ja ens deia Plató que en el fons la literatura, com la música, o la pintura, l'escultura, són vies per apropar-nos a l'ànima. I llavors, per mi la pregunta és, aquesta cerca de l'ànima que ens defineix i per la qual utilitzem la poesia, la literatura, doncs com es reflecteix, qui és qui busca això, no? I aquesta cerca, jo diria, per mi hi ha dues aproximacions que se'm fan present. Per un costat, la imatge que ens dona Proust ja a la fi de la recerca, a la recerca del temps perdut, quan el duc de Guermantes, Proust el contempla després de molt temps, el veu envellit i en el fons diu que és la seva pròpia figura caminant sobre unes xanques, uns zancos en castellà. I en el fons això és el que som. Jo ara tinc 61 anys, vosaltres em veieu així, però la gent que m'ha conegut també pot veure el nen que jo vaig ser, l'adolescent que jo vaig ser, el jove que jo vaig ser, etc., perquè formen part de mi, estan dintre de mi, són com les diferents corteses d'un arbre que creix. Llavors, quin és el fil conductor entre aquests diferents jo que nosaltres som? Doncs és aquest camí de la recerca de l'ànima. Ara, la nostra ànima és una ànima individual o és una ànima col·lectiva, universal? Per mi, una part important de la resposta, això ens la dona Simone Weil a l'enracinement, l'enraïment. I el que ens diu Simone Weil és que la nostra ànima és una ànima arrelada. Arrelada a què? Arrelada en un fil que ens porta en el temps, als nostres avantpassats, a tot el que ens ha precedit, però també arrelada a la nostra època, a la nostra contemporaneitat. I en el fons, això ens porta a que hi ha un joc entre l'ànima individual, l'ànima col·lectiva o l'imaginari col·lectiu del que fem part i l'ànima universal que ens defineix com a part de la comuna condició i aventura humana. Es diu Octavio Paz, l'altra voz, l'altra veu, que precisament el poeta el que fa és escoltar aquesta altra veu. I és una veu
que està dintre d'un, però que ve del sempre. I precisament com que és quelcom que ressona, que és universal, això fa que ens sentim identificats, perquè és una expressió d'una troballa d'aquesta ànima universal, d'aquest camí cap a l'essència, que quan el llegim ens ajuda a nosaltres a viatjar, a obrir, a madurar, no? I aquesta maduració jo crec que té també a veure amb dues coses, no? Primer, el fenomen creatiu. Per què neix la poesia? Per què el Carner o qualsevol altre, jo mateix, escrivim poesia? Jo crec que el poeta és com un saurí. I, com ens deia la Maria Zambrano, a més del temps i de l'espai exterior, hi ha el temps i l'espai interior. Hi ha moments o vivències que duren tota una vida. Hi ha molts minuts, moltes hores, molts dies, dels quals no ens queda res. Hi ha llocs que viuen dintre de nosaltres. I precisament aquestes rambles de la vida que mencionava el professor Poi, doncs, bueno, són un homenatge, una reacció a l'atemptat de les Rambles, però també és una descripció de les Rambles que viuen en mi, que jo crec que viuen en tots els barcelonins, més enllà del temps i l'espai. Les Rambles són a nosaltres i nosaltres som sempre a les Rambles, encara que siguem a qualsevol part del món, no? Llavors, hi ha aquest passament i de vegades hi ha alguna petita cosa que fa que l'energia creativa és com una bassa, com un llac, hi ha un moment que hi ha una gota d'aigua que fa que l'aigua de la bassa es desbordi i comenci a fluir. I pot fluir una energia creativa que alguns plasma o plasmem en un paper, no? I això que es va plasmant en el paper d'aquests moments especials, d'aquest espai i temps interior que aflora, en el cas del creador cap a fora, la seva obra, en el fons el que fa és conformar un món creatiu. Jo crec que, és dir, l'obra del Josep Carner o la de qualsevol és com un reflexe, un caleidoscopi que s'ha de veure en el seu conjunt. I en el seu conjunt, més enllà del valor de cada obra, hi ha un fil conductor, hi ha un palimpsest, hi ha un món creatiu. I, per tant, el que tenim que contemplar, en el cas d'en Carner o de qualsevol altre, tota gran obra de creació crea un món literari. Però aquest món literari, és dir, de la mateixa manera que nosaltres som aquest jo que es va posant en unes xanques cada vegada més altes perquè fem més anys i tenim a dintre els jocs de quan érem més petits, més joves, també som part d'una columna. I d'una columna que es projecta en el temps. I aquesta columna és la columna de la història, és la columna de la tradició cultural. I llavors, en aquest sentit, en el fons ja ens deia Newton que nosaltres podem veure més enllà perquè contemplem el món o la ciència o la coneixença humana sobre espatlles de gegants. Nosaltres donem per suposat tot el que s'ha anat pensant. I, per exemple, en física, després de Newton i la teoria de la gravetat, doncs la teoria de la gravetat es dona per suposada. I, per tant, la física que es desenvolupa va més enllà. I així és en qualsevol altra disciplina. I part del sentit de l'obra de tot creador és contribuir a aquesta columna. I jo crec que en aquest sentit, i l'obra d'en Carner és paradigmàtica, és, per un altre costat, un pas de gegant en l'evolució de la pròpia literatura catalana. És a dir, entre la Renaixença i la literatura catalana moderna hi ha un gran pont. Hi ha un gran pont literari i també lingüístic. En Carner és un dels grans col·laboradors contemporanis d'en Pompeu Fabra que enriqueix i contribueix d'una manera decisiva a la construcció del català literari. I això, potser a nosaltres ens arriba a partir d'altres autors més contemporanis.
però aquests no haurien sigut possibles sense en Carner. És un gran pont, és una gran peça d'aquesta columna del desenvolupament de la literatura catalana. Però jo diria també que és una gran figura de la literatura universal. Bé, primera etapa. Segona, vida i literatura. Escrivim amb la vida en la vida. Escrivim la vida en nosaltres. Escrivim i transcrivim alguns el que la vida en nosaltres escriu o ha escrit. Copsem, intuïm, donem vida a la vida i copsem, reflectem l'ànima en el paper per a inscriure-se, insuflar, ploure aigua al riu al corrent de la vida. És dir, que en el fons el que importa no és únicament la nostra obra, jo diria que la principal no és la que escrivim al paper, és la que escrivim amb la vida en la vida. I hi ha una obra més gran que qualsevol altra, que són els nostres propis fills, que nosaltres contribuïm a fer d'individus a persones, a fer de nadons a éssers humans que maduren, no? Llavors, això, de fet, jo crec que és la pròpia obra i forma part del que tots escrivim. Però hi ha alguns que això ho reflecteixen en un paper. I aquest paper, això és literatura, si realment el que ens obre la porta és a viure més enllà, a contribuir a que veiem les coses d'una altra manera. I en aquest sentit, en Josep Carner va escriure en el paper i va escriure en la vida amb la vida. I ho va fer com a persona, però també com a personatge. I, de fet, en Josep Carner es va fer un gran personatge. Va esdevenir una gran figura de les lletres catalanes, un nen prodigi. Era encara un adolescent quan va començar a guanyar tots els Jocs Florals. Va fer dret, filosofia i lletres a l'època, va fer el doctorat, el qual era extraordinari a l'època, es feia a Madrid. Era una persona amb una gran formació, amb molts idiomes, amb una gran producció literària que va estar molt compromès, una figura cabdal del noucentisme. I a Catalunya era conegut com el príncep dels poetes. Era el poeta major del país i un gran articulista a La Veu de Catalunya, a la publicitat. Va tenir una relació molt estreta amb l'Enric Prat de la Riba, amb la Mancomunitat. Per tant, era una gran figura quan va arribar als 30 anys, molt conegut, un referent a la vida cultural barcelonina. Però tanmateix, el 1920, Barcelona va tremolar. Va tremolar perquè tothom, un rumor va córrer, en Carner se'n va. Una figura que era molt consagrada se n'anava i se'n va anar i no va tornar a viure mai permanentment a Catalunya. I se'n va anar perquè va optar per ser un altre personatge. I aquest personatge el que va fer és, tècnicament, fer les oposicions a la carrera consular. En aquell moment, 1920, la carrera consular encara estava separada de la carrera diplomàtica, es van unificar el 1927 i, per tant, a partir del 27 també va formar part de la carrera diplomàtica espanyola. Després a les preguntes, si voleu, puc explicar una mica les diferenciacions entre una cosa i l'altra. Però, en el fons, quan tu ets un diplomàtic, i en això ja passem a l'aproximació a la diplomàcia, tu no ets tu. Tu ets Espanya. O França, o el Regne Unit, o qualsevol altra cosa. I, per tant, a la vida de Barcelona
potser no podem no conèixer qui és el cònsol general de França, però és evident que a Barcelona hi ha hagut un cònsol general de França des de temps immemorial i és una figura de la nostra vida col·lectiva. I, en el fons, la credibilitat que se li dona a aquesta persona no té per què variar perquè se'n digui Josep Carner o Manuel Montovio o qualsevol altre nom. Llavors, en el fons, ser diplomàtic és representar l'Estat enfront d'un altre estat i fer-ho amb una carrera com la diplomàtica escalafonada, com la militar, hi ha diferents categories, secretari d'ambaixada, conseller d'ambaixada, ministre plenipotenciari, ambaixador, i que es va progressant. I, per tant, aquest Josep Carner, des de la perspectiva de l'Estat, de la carrera diplomàtica espanyola, va ser un funcionari que va encarnar una sèrie de personatges. A partir del gener, li van nomenar el primer destí al gener del 21 i es va incorporar al març del 21. I, per tant, hi ha una trajectòria diplomàtica, consular i diplomàtica, d'en Josep Carner. Vicecònsul a Gènova, cònsul a San José de Costa Rica, cònsul a Le Havre, cònsul a Hendaia, passa una temporada al Ministeri, el 1935 surt de cònsul a Beirut i ja quan comença la Guerra Civil, que a més ell ja és membre, o sigui, ja hi ha hagut aquesta fusió, segona jefatura, número 2 de l'ambaixada a Bèlgica i va acabar la seva carrera com a ministre conseller número 2 de l'ambaixada a París. També, com a funcionari o diplomàtic que era, en Carner va prometre o jurar la Constitució, les lleis fonamentals del moment on era, però en concret a partir de la Constitució de la República, la Constitució de la República. I quan esclata la Guerra Civil, la carrera diplomàtica espanyola, que en aquell moment tenia més o menys uns 400 membres, grosso modo un 10%, una cinquantena de diplomàtics es van mantindre leals a la República. Altres es van passar al bàndol franquista. I en Carner va ser un d'aquests que es va mantindre leal a la República. I, de fet, primer va tenir la responsabilitat de número 2 a Brussel·les i el seu últim puesto efectiu, perquè a l'octubre del 38 va ser nomenat ministre, o sigui, encarregat de negocis, cap de missió a Bucarest, però no va arribar a prendre posició per la caiguda de la República i va acabar com a ministre conseller a França, número 2 a França, amb l'Àngel Osorio, que havia sigut governador civil de Barcelona prèviament de l'ambaixador, i en un moment molt delicat. La relació amb França era una relació vital i, de fet, una de les últimes coses que fa, i una vegada tanca l'ambaixada republicana, és negociar amb l'ambaixador de Mèxic a París l'organització dels vaixells i l'acollida que el president Lázaro Cárdenas va donar als exiliats espanyols. Ell va anar amb el primer vaixell i va ser un dels grans organitzadors de l'exili a Mèxic. Llavors, continuarem amb l'exili, però ara vull fer una petita parada de què vol dir això de ser diplomàtic. Precisament és el que intento explicar en aquest llibre que ha mencionat el professor Poy, Tiempo Diplomático. El diplomàtic és qui representa a l'Estat en un altre estat. De fet, avui en dia és una figura regulada pel dret diplomàtic, per la Convenció de Viena de Relacions Diplomàtiques,
Però jo crec que el diplomàtic bàsicament és una figura que estigui on estigui, té 3 funcions tradicionals i jo diria que avui en dia són 5. I bàsicament el diplomàtic el que fa és informar, representar i negociar. Representar perquè la vida col·lectiva requereix també de la presència dels representants quan hi ha la festa nacional, hi ha la inauguració d'una legislatura, hi ha qualsevol tipus d'acte col·lectiu. S'espera que els diplomàtics representin, participin en la vida col·lectiva del país d'acreditació i també estar presents, però també alhora el diplomàtic és la sensibilitat, els ulls, l'oïda, tot la percepció d'un estat a l'altre estat per informar sobre el que passa, sobre aquesta realitat que contribueixi a la comprensió mútua. També el que fa el diplomàtic és negociar. Negociar, per suposat, tractats internacionals, convenis bilaterals, convenis multilaterals, tot tipus de compromisos o acords de pau, o ara veure com es pot promoure una evolució de la situació que hi ha a l'Orient Mitjà, per posar un exemple, o moltíssimes altres negociacions que llegim als diaris. Però crec que avui en dia, en aquest món globalitzat en el que vivim, el diplomàtic és un catalitzador, en el sentit que va haver-hi una època que potser totes les relacions exteriors dels estats passaven pels ministeris d'exteriors, i que realment els diplomàtics feien totes les relacions internacionals. Avui en dia, el paper d'un ministeri d'exteriors o de les ambaixades de la diplomàcia és ser aquell que veu el bosc per damunt dels arbres, perquè avui en dia tots els poders de l'Estat, tots els nivells d'actuació de l'Estat, també els poders locals, per suposat les comunitats autònomes, tots fan relacions o formen part de la projecció de l'Estat i d'una manera molt important també les empreses i tot tipus d'actors. Però té que haver-hi un catalitzador, algú també que relacioni la realitat d'una societat amb l'altra societat. I finalment, jo crec que, sobretot, el diplomàtic és un traductor de mons, perquè hi ha coses que únicament des de l'experiència viscuda, des del que és normal en el lloc on tu ets, pots fer comprendre a l'altre. Jo en això sempre poso un exemple. El professor Poi ha mencionat del meu destí a Indonèsia, fins i tot que, de fet, vaig aprendre el Bahasa Indonèsia, i al Bahasa Indonèsia la paraula no existeix. Pels indonesis, una persona que diu no, punt, és una persona inculta, irrespetuosa. No es diu no, és molt lleig. Fins i tot lingüísticament no és possible. La persona educada diu que és millor fer una altra cosa o que el cel està gris i amb aquesta metàfora l'altre ja comprendrà. Llavors, tu tens que viure això. No és únicament que t'ho diguin. És que tenen que passar diverses coses de que no et diuen que no, però és que no. I això és el que et permet, quan ve un empresari espanyol intentant fer contractes o tractes econòmics o tal, és que no m'han dit que no, és que m'han dit això. Bueno, sí, clar, però això no vol dir exactament el mateix que si t'ho haguessin dit a Espanya o a Barcelona, a Catalunya. I aquesta traducció del que és normal per l'altre crec que és una funció fonamental del diplomàtic. El diplomàtic, de fet, també
interpreta una sèrie de funcions previstes a la llei i a la Constitució, no? I, en el fons, si és diplomàtic, com qualsevol funcionari, també té un compromís amb els seus conciutadans. Bé, aquesta experiència, aquesta traducció de mons, també porta el viure en la pell de l'altre i intentar explicar-ho. De fet, normalment tu el que fas és, evidentment, fer els telegrames, no? Quan va haver-hi el Wikileaks, es van filtrar els cables, els telegrames del Departament d'Estat dels Estats Units. Bueno, això, escriure telegrames sobre el que passa, sobre quina és la situació, etc., a qualsevol país, ho fem tots els diplomàtics. I, per tant, informem el nostre estat sempre intentant promoure o proposar quina posició tenim que prendre davant la situació que nosaltres descrivim. Perquè, en el fons, la diplomàcia funciona entre informació i instrucció que et dona la capital. Però això també porta, en molts casos, a que aquest aprenentatge, aquesta vivència de la realitat de l'altre, també porta a la feina o l'activitat creativa dels diplomàtics. I, en el fons, tenim una llarga tradició molt present en moltes literatures de relació entre diplomàcia i literatura. Hi ha hagut molts escriptors, o un número molt important d'escriptors, que han sigut diplomàtics o diplomàtics que han escrit, no? I això és un viatge d'un a l'altre, no? De la literatura a la diplomàcia, de la diplomàcia a la literatura, que pot tenir l'origen en el desig d'experiència i temps per escriure, no? O pot tenir l'origen en el desig o necessitat de transcriure i compartir el que la vida i l'experiència diplomàtica ha escrit en tu, no? Sigui quin sigui l'origen, és la vivència. Jo crec que la vivència diplomàtica és dir que una vegada un esdevé diplomàtic, i en el cas d'en Carner és clar, perquè hi ha escrits seus que diu, jo crec que ell va optar per ser diplomàtic també per tenir, després ho explicaré, però una solució vital, també tenir temps, però després s'identifica i esdevé això també una vocació, no? Però l'origen d'una trajectòria diplomàtica pot ser també aquest desig de tenir un puesto que et permeti adquirir experiències i tenir temps per escriure. Confieso que he vivido, las memorias del Pablo Neruda, hi ha un capítol que es diu Cònsul en un agujero. Quin és aquest forat? Doncs el Pablo Neruda, que ja començava a ser un poeta conegut, va voler tenir un destí diplomàtic, li van presentar al director general del Servei Exterior xilè i va dir, sí, molt bé, si tu vols ser diplomàtic o ser nomenat cònsul, estem disposats. I on vols anar? No, a mi tant se val. I llavors el director general li va dir, sí, tant se val, va agafar una bola del món, li va fer voltes i pam, va posar el dit i en allà on posés el dit, el lloc més proper que estigués vacant, l'enviaven allà. I va posar el dit en un forat que hi havia al mapa mundial, al globus, i el destí més proper era Rangún. El Pablo Neruda, el seu primer destí va ser cònsul de Xile a Rangún. Paraíso en la Tierra no existiria sense aquest forat a la bola del món. Llavors, els diplomàtics tenim destins, perquè això l'anomenen destí, però en part
és un atzar del destí, que en aquell moment hi hagués aquest forat i que Rangun estigués vacant. I això passa en molts destins. Hi ha hagut, per exemple, l'Octavio Paz, el seu primer destí va ser primer secretari de l'Ambaixada de Mèxic a la Índia. I, l'Octavio Paz va escriure el Monogramático. És a dir, va escriure una obra d'interpretació cultural. Va processar l'experiència de la cultura índia, la va incorporar a la seva pròpia tradició cultural i va fer tota un gran assaig interpretatiu. O sigui que el que pot inspirar aquesta interrelació és diferent, no? Però, hi ha aquesta tradició i aquesta tradició es dona també a la carrera diplomàtica espanyola, però el que tenim que tenir en compte és que a part d'un Salvador de Madariaga o altres grans Pérez de Ayala o altres grans figures de la literatura en castellà que han sigut diplomàtics i escriptors diplomàtics, Juan Varela també, doncs, hi ha una gran figura de la literatura catalana que forma part d'aquesta tradició. Llavors, feta aquesta aproximació a la diplomàcia i la literatura, anem a veure el cas d'en Carner com a diplomàtic i després la relació entre diplomàcia i literatura en Carner. En Carner, de fet, tots diuen, o molts diuen, que la seva motivació o van influir dos factors importants a la seva decisió d'opositar, perquè ell es va fer cònsol o diplomàtic, va opositar gran, amb 36 anys. El que és normal és que quan un acaba els estudis universitaris fa les oposicions. Jo vaig entrar amb 25 anys a la carrera diplomàtica. És a dir, i per mi en Carner seria un company molt gran. Però, també vaig tenir un company meu de promoció, era metge, de la Seguretat Social i exercia com a metge, va fer dret mentre feia de metge, va voler canviar de vida i amb 39 anys va entrar a la carrera diplomàtica. I es va jubilar de cònsol a Guayaquil i ha estat destinat a Nacions Unides. És a dir que, hi ha casos també de vocacions o de gent que ha tingut una vida anterior. El Carlos Alonso Zaldívar, que de professió o formació és enginyer aeronàutic i havia sigut un líder molt important del Partit Comunista d'Espanya, en 40 anys va fer les oposicions i va tenir una segona vida com a diplomàtic. Carner és aquesta figura tan coneguda a Catalunya que a partir de 1915 li passen dues coses. Primer, veu una dona encisadora al Passeig de Gràcia, s'enamora, és la filla del cònsol de Xile, ha tornat a Xile i se'n va a Xile a demanar la seva mà. I, va en barco, va fent cròniques del seu viatge, va amb una carta de recomanació de l'arquebisbe de Barcelona, l'arquebisbe de Santiago de Xile, li demana a l'ambaixador d'Espanya que li acompanyi a demanar la mà d'aquesta noia, la Carmen de Ossa, i ella li va dir que sí. I torna a Catalunya casat amb una xilena que era de família de diplomàtics xilens. I, això comporta també que té una filla, té un fill que té que mantenir, i el 1917 mor en Prat de la Riba, que havia sigut la figura a la qual ell havia estat més associat i, per tant, també en el món institucional no acaba d'encaixar, no acaba d'aconseguir una feina fixa. És un home de molt prestigi, però per mantenir una dona, dos fills, no té l'estabilitat
o el benestar econòmic que ell voldria. I això diuen que li porta a fer les oposicions, que decideix d'un moment per l'altre, pràcticament sense preparar, es presenta i com que tenia aquella cultura i aquella formació extraordinària, les aprova i se'n va. I té aquesta trajectòria, que jo crec que és primer consular i vital, però també crec que en el moment decisiu de la Guerra Civil és una trajectòria de lleialtat a la República. Per tant, en el fons, optant per aquesta lleialtat a la República, i quan estava a Bèlgica ho declara o envia un escrit clarament manifestant la seva lleialtat a l'ordre constitucional, podem dir que el Carner va deixar de ser diplomàtic o va continuar sent diplomàtic fent l'únic que un diplomàtic leal a l'ordre constitucional podia fer en aquell temps? Perquè tècnicament, com per tots els altres funcionaris, va haver-hi un expedient, una vegada instal·lat el règim franquista, de revisió d'un estatus legal que ell tenia com a membre de la carrera diplomàtica. Li fan un tribunal al qual ell no es presenta, no jura la lleialtat al nou règim i llavors hi ha un expedient que li separa o li anul·la la seva condició de diplomàtic. Anys després, la seva filla va veure el cònsol general a Ginebra, perquè ja treballava a Nacions Unides a Ginebra, i quan es va donar pensions pels funcionaris que havien servit a la República, la reclama del seu pare com a diplomàtic i l'estat espanyol li dona la pensió, evidentment, no? Com a tots els que havien sigut. O sigui que és una persona que té un expedient que per l'Espanya de l'època deixa de ser-ho, però també és un símbol de la lleialtat a aquella altra Espanya o a aquells funcionaris que es van mantenir lleials i que, per tant, van tenir que deixar de ser diplomàtics. I això fa que comenci el Carner de l'exili. L'Albert Manent, a la seva aproximació al Carner, diu que hi ha 3 Carners o 3 grans etapes a la vida del Carner. El Carner poeta, el príncep dels poetes, la figura encisadora de la Barcelona de les 2 primeres dècades del segle, el Carner diplomàtic i el Carner de l'exili, que és un exili, com a diplomàtic a l'exili, jo diria que també hi ha un petit colofó, que és el Carner de retorn. L'any 70 retorna a Catalunya. Hi ha una novel·la fantàstica del Carles Casalluana, que és un altre diplomàtic català i novel·lista, en aquest moment ambaixador a Atenes, també ho ha sigut a Londres, per exemple, que es diu precisament Retorn, i que són els dies del retorn, que va ser polèmic, d'en Carner quan li queda poc per morir, de fet, a la primavera de l'any 70, quan ja té 86 anys. Bé, aquest Carner també de l'exili, d'una manera, és un Carner que professionalment esdevé professor de literatura, de cultura, és com es guanya bàsicament la vida, però jo crec que també hi ha molt pòsit, perquè quan un ha sigut diplomàtic, encara que es jubili, que estigui en excedència, hi ha molts còdics que formen part de la teva naturalesa. Jo crec que això es veu en aquest Carner de l'exili. Un Carner que primer va ser un dels 3 membres, amb José Bergamín i Juan Larrea, de la Junta que organitza l'exili republicà a Mèxic, una gran figura de l'exili català a Mèxic, creador dels Jocs Florals, creador de moltes iniciatives, de publicacions catalanes a Mèxic, però que quan termina la Guerra Mundial decideix
de tornar a Europa, a Bèlgica, a Brussel·les, on havia estat destinat i on, després de la mort, el 1935, de la seva primera dona, quan ella era cònsol a Beirut, coneix a la que va ser la seva segona dona, no? I s'estableix a la ciutat de la seva dona, a Brussel·les, esdevé professor de la Universitat Lliure de Brussel·les, també va ser professor del Col·legi d'Europa i és un carnet que també s'implica molt a la vida cultural de dos tipus. D'un costat, la vida cultural europea, és membre de l'associació la Société Européenne Culturelle, on hi havia grans figures culturals, Campanello, Norberto Bobbio, moltíssimes figures, esdevé una gran figura de la vida cultural europea i també és un gran animador dels Jocs Florals, de congressos, de revistes, per mantenir la literatura catalana o en català viva des de l'exili, no? A la pervivència cultural de Catalunya, promou la revista de Catalunya, etc. I també té una faceta, jo diria fins i tot política, institucional, perquè l'únic govern de la Generalitat a l'exili, és a dir, després de la mort d'en Companys, el Josep Irla esdevé el president de la Generalitat, abans era el president del Parlament, però després de la mort del Companys, i li encarrega fer un govern al Carles Pi Sunyer, del qual el conseller de Cultura del govern de la Generalitat a l'exili va ser en Josep Carner. Això va durar del 45 al 48, o sigui, perquè després aquest govern va deixar d'existir, però ell va ser conseller de Cultura a l'exili. També li van oferir a l'any 62 d'esdevenir ministre del govern republicà a l'exili, que això no ho va acceptar. En aquell moment també se li estava promovent pel Premi Nobel de Literatura i no ho va arribar a obtindre, però va ser un candidat al Nobel i jo crec que és un dels escriptors catalans que realment han sigut sòlids candidats al Nobel i té totes aquestes vessants que veurem després, això com es reflecteix també a l'obra literària. Perquè aquest carnet diplomàtic i exdiplomàtic que continua a l'exili, com es reflecteix o quina relació hi ha entre la seva vida, la seva trajectòria, el seu personatge com a diplomàtic i després com a figura referencial a l'exili i la seva obra literària. Jo diria que aquesta aproximació la podem fer en diferents dimensions. Primer, hi ha el processament de la vida i la literatura que va fent de tot el que li passa mentre fa diplomàcia. I això, de vegades, és simplement que té temps. Per exemple, un dels seus reculls de contes, Eva i altres contes, l'escriu quan arriba de vicecònsol a Gènova, perquè ja té temps, o té una mica més de temps, i es dedica a aglutinar, organitzar, acabar d'escriure aquest recull de contes, Eva i altres contes. Hi ha una segona, una dimensió constant a l'obra d'en Carner, és que en Carner no únicament era escriptor, va ser un gran traductor i una bona part de les grans obres de la literatura universal, les primeres traduccions i excel·lents traduccions, són d'en Carner. I tenia una gran facilitat pels idiomes per escriure i també tothom diu que tenia una capacitat extraordinària de fer rentable el temps, perquè quan veiem tot el que va fer, doncs, no era fàcil fer tot això. Però a l'hora que fa de diplomàtic, també fa de periodista.
per la publicitat, o sigui, continua sempre publicant articles a Catalunya i a partir de la seva estada a Madrid es fa amic del José Ortega i Gasset, que li obre les pàgines del Sol. I, per tant, els articles estan també en castellà per al Sol a Madrid. L'obra periodística en català de la seva època diplomàtica ha sigut processada, editada i, de fet, reflectida en 2 llibres. La que va escriure en castellà, jo crec que ningú s'ha ocupat de recuperar-la, no? Però això dona part a 2 llibres de la biografia del Carner, que són els articles que va escriure quan era cònsol a San José de Costa Rica. El llibre es diu En els tròpics, està editat per Quaterns Crema, i els articles que va escriure quan va ser cònsol a Beirut, del Pròxim Orient. I aquí tenim un Carner especial, un Carner traductor de mons, un Carner que explica coses que tenen l'humor que al lector català li pot cridar l'atenció, que estan molt traduïdes pel que pot ser un referent familiar pel lector, però que alhora, subretíciament, introdueixen un món desconegut per a aquest lector. I si tu llegeixes els articles d'un en un, article per article, potser no te n'adones, però si veus el conjunt, veus que hi ha aquest reflexe del món de l'altre. I jo diria que, sobretot, hi ha una part, o per mi l'essencial, és que el que jo considero que són les 2 grans aportacions cabdals d'en Carner a la literatura en català i a la literatura universal, que són Naví i El misteri de Guanajuato, no es pot entendre sense la vida diplomàtica i la lleialtat com a diplomàtic que li porta després a l'exili. Naví és un gran poema, una gran epopeia basada en la figura del profeta Jonàs, és una reescriptura bíblica. Jo crec que això està molt inspirat també pels paisatges, per tot, per la seva estada al Líban, i quan un està al Pròxim Orient, del que ens parla també els articles periodístics, de vegades quan tens... De vegades el Nou Testament et pot semblar, fins i tot, em recordo la primera vegada que vaig estar a la Terra Santa, semblava que el Nou Testament era una guia turística, perquè quan tu arribes al llac de Tiberíades, almenys per mi, era com jo m'ho imaginava, no? I quan estàs a Canà no pots no pensar a les bodes de Canà, o a Jericó, a Hebron, i no diguem a Jerusalem. Per tant, aquest ambient, aquesta vivència d'unes terres mítiques, també jo crec que li apropa per crear aquest gran poema, que a més és un poema sobre grans temes universals, no? Naví és el profeta, l'enviat de Déu, l'enviat que té que intentar convertir a una societat a les verdaderes creences, el que és essencial, no? I això passa per una experiència, la que la balena es menja el Jonàs, i el Jonàs està a l'interior de la balena durant 3 dies, no? A la foscor. I en el fons jo crec que Naví té molt d'aquesta foscor de la guerra que es patia i l'esperança de que pugui haver-hi un missatge de millora, d'esperança per la humanitat, de trobar l'essència del que és important. I jo crec que és un gran poema, Naví. Alguns diuen que és el millor poema en la literatura catalana. En tot cas, també jo crec que té un signe, que almenys en la meva pròpia evolució com a poeta jo ho he experimentat. Al principi escrius poemes més curts, que nosaltres normalment en la nostra tradició literària considerem un poema, no? Però, per exemple, d'altres literatures, sobretot l'anglosaxona, també hi ha una tradició de poemes llargs.
Fins i tot hi ha llibres molt llargs que són poemes. La Divina Comèdia és un poema, en moltes parts, no? I, per tant, que encara que estiguin escrits en poesia, tenen l'estructura, la narrativa, el plantejament, la creació d'un món literari ampli reflectit en aquest poema. I aquest gran poema llarg, el pas d'en Carner de fer poemes curts que en el conjunt fan un poemari, a fer una cosa que és un únic poema, doncs és amb Naví. És amb Naví i, a més, és l'únic que fa, perquè després torna als poemes curts. Però en una situació extraordinària crea aquesta obra extraordinària. I després, El Misterio de Guanajuato, que és una obra escrita originalment en castellà i no és casualitat, això. Després va fer una versió en català, el Ben Cuffat, i després fins i tot amb la seva dona en francès, Le Bourriffé. És una obra inspirada a les muntanyes de Guanajuato, que antigament es deien Guanajuato, en què hi ha dos granotes, o les muntanyes tenen com la silueta de dos granotes. I, per tant, hi havia el mite, la creença, que en temps prehispànics hi havia hagut una adoració a les granotes. Les granotes com a expressió de l'aigua. L'aigua com a font de vida i font de destrucció. I a partir d'això, d'aquesta llegenda molt vaga, en Carner escriu la llegenda dels mexicans que els propis mexicans no havien escrit. I l'escriu com un misteri religiós, perquè és la història de l'home que esdevé Déu i que s'ha adorat, però que a la fi, després de tenir tot el poder, un poder enorme, acaba provocant una inundació com un diluvi universal, renuncia a ser Déu i amb una dona que creu en ell i de la que s'enamora, com una nova Adán i nova Eva, comencen a crear un nou món, no? I això jo crec que és també una part molt, molt important de l'obra d'en Carner, que sobretot és típicament diplomàtic, no? Per mi, un dels destins que em va marcar més va ser com a ambaixador a Albània. Jo vaig ser el primer ambaixador resident a Albània. Vaig estar de juliol del 2006 al gener del 2011. I, quan em van proposar, el primer que vaig dir, però a Tirana em voleu enviar si no tenia ambaixada. Precisament per això hem decidit obrir-la i hem pensat que tu ets la persona adient. I, arribes a Tirana amb un laptop i un mòbil en una habitació d'hotel i a partir d'això tens que crear una ambaixada i una relació bilateral. I, va ser una experiència molt especial, però també molt bonica, que tu ets la primera Espanya o el primer ambaixador d'Espanya, figura a la qual succeiran altres, però que marca aquesta visió. Tens que explicar el teu món, però el món de l'altre se't fica a dintre. I a la fi, com a regal de comiat, els hi tornes, en el meu cas, una guia poètica d'Albània, que és un processament poetitzat de l'epopeia col·lectiva i de la vida quotidiana dels albanesos, dividit en 5 parts. Tampoc entraré en detalls d'això, però a mi m'ho ha recordat moltíssim, perquè en el fons el que vol tenir l'agraïment de qui l'ha acollit, i Mèxic li va salvar la vida, i va salvar la vida a tants exiliats, és que a la fi es posa tant a l'ànima de l'altre que fins i tot contribueix d'una manera decisiva a crear la mitologia, el món mitològic de l'altre.
i ho fa amb una sensibilitat com si hagués sigut mexicà, o fins i tot més que si hagués sigut mexicà. I, per suposat, per l'altre, fa la seva llengua. Jo he escrit tant en castellà com en català, però quan vaig ser ambaixador d'Andorra vaig crear uns estilites d'Andorra inspirats en els estilites del Jaume Plens, que són un diàleg entre escultura i poesia, i, evidentment, pels andorrans els vaig escriure en català. Quan he creat les meves Rambles de la vida, les he creat en català, encara que també he fet una versió en castellà, no? Però per què? Perquè és el món al que et dirigeixes. I, en el fons, el diplomàtic és també el que parla la llengua de l'altre. I, en aquest sentit, jo crec que no es pot explicar això. Fins i tot van haver-hi alguns que van criticar Carner per haver escrit aquesta obra en castellà, en primer lloc. Però és que Carner no hauria sigut diplomàtic si no ho hagués fet. Perquè això era un acte d'amor, d'agraïment als mexicans. I si tu pots dir en mexicà o en castellà, en aquest cas, doncs era el regal per a ells. És el sentit de l'obra. I, jo crec que això explica, però també es reflecteix en l'obra posterior. Es reflecteix la seva experiència en poemes com Absència, Bèlgica, podríem analitzar la seva obra, però també crec que hi ha un moment cabdal, que no és pel fet de ser diplomàtic o no, però en el fons a mi, en la meva evolució com a poeta, també m'ha passat que és que tu vas escrivint diferents coses, no? I de vegades va sortint, però quan arribes a una certa maduresa, traspasses la meitat de la vida, com diu el Dante a la Divina Comèdia, i contemples en perspectiva, et comences a adonar que, en el fons, diferents obres que has escrit en diferents moments no únicament tenen un ordre cronològic, també hi ha un ordre temàtic. Perquè, en el fons, tu escrius sobre uns grans temes. I això és el sentit d'una obra cabdal de Carner, que és la Poesia reunida del 1957, que es publica a Catalunya i que el reconnecta en Catalunya. Però la importància és que no és una successió dels seus poemaris per ordre cronològic. No, en Carner, l'estructura que en fa és lloc, auques i ventalls, llegendari, ofrena, llunari, arbres, cor quiet, verb, mar, absència. Alguns d'aquests són un únic poemari que va publicar i d'altres són temes. Per exemple, llunari, doncs temes relacionats amb la lluna, amb la nit, etc., que han estat sortint en diferents poemaris. Arbres, la seva descripció dels arbres. Mar, la seva processament poètic del mar, que pot haver sortit en diferents poemes, però aquest ordre cronològic també té subjacent un ordre temàtic en el que és una manera nova de veure una obra. I jo crec que amb això ens crea una nova visió i, per mi, la veritable ordenació de l'obra d'en Carner és la de la poesia de 1957, com a poeta. Bé, amb això hem fet aquest recorregut, i molt breument les dues últimes estacions. El camí a caminar, hem mirat enrere per mirar endavant. Tot això que ens diu, o que ens reptes ens planteja pel futur. Per mi hi ha un repte en dues direccions.
Per un costat, des de la literatura catalana i des de Catalunya, no? Bueno, jo crec que és important i també, en aquest sentit, agraeixo molt al professor Poi aquesta oportunitat d'explicar i d'explicar-me, perquè jo crec que els diplomàtics el que fem és representar a l'Estat i a la nostra societat i expliquem a l'altre, però no ens expliquem a nosaltres mateixos. No hi ha gaire diplomàcia de la diplomàcia i aquesta és una figura desconeguda. Desconeguda en general, jo diria, i en una societat com la catalana potser encara més, no? No és tampoc una vocació massa comuna, no? A Catalunya. Doncs, bueno, hi ha el repte de l'assumpció, incorporació de la figura, de la trajectòria de la dimensió d'en Carner com a diplomàtic en l'aproximació global a la figura de Carner. I això també té que partir d'aquesta perspectiva del coneixement de la diplomàcia i dels diplomàtics, no? Com una vocació i figura present en tota societat. Els catalans, com qualsevol altre, podem tenir la vocació de ser diplomàtic. En Carner la va tenir, i no és l'únic, no? Jo sóc un altre, i podríem mencionar molts més, o uns quants més, no? Però això és important que nosaltres l'assumim com quelcom que s'ha donat en moltes altres cultures i que també està present a la nostra. I que podríem, a més d'en Carner, citar més diplomàtics catalans, no? I, bueno, crec que aquest és un repte, no? D'incorporació d'això a l'aproximació en Carner, però en general també a la nostra ambició i a la nostra tradició, no? I, per un altre costat, des de la pròpia diplomàcia. És a dir, la carrera diplomàtica espanyola també té el seu propi relat col·lectiu. Hi ha una reivindicació de figures de diplomàtics que han sigut grans escriptors i crec que els diplomàtics, o la carrera diplomàtica espanyola, o l'Estat com a tal, té també un repte d'assumir que els servidors de l'Estat, doncs, bueno, com gent que parlem totes les llengües de l'Estat, que és perfectament compatible una cosa i l'altra. De fet, és curiós perquè quan en Carner va aprovar l'oposició, l'Adolfo Marsillach, que era l'avi del que tots hem conegut nosaltres com a actor, va escriure un article a la premsa de Madrid dient que en Carner era, en fi, una persona molt catalanista i que el fet de que li haguessin aprovat l'oposició, mostrava l'apertura de l'estat espanyol que acceptava totes les sensibilitats. El fet és que en Carner, una figura com en Carner, va ser un diplomàtic espanyol mantenint tota la seva trajectòria. I jo crec que això és una reivindicació de normalitat i de compatibilitat, no? I des de la carrera diplomàtica espanyola hi ha tota aquesta tradició de diplomàtics, jo diria, del món en espanyol, també iberoamericans. He citat, per exemple, Neruda, Octavio Paz, Carlos Fuentes, Jorge Edwards, n'hi ha molts. Doncs també tenim la nostra presència en català i crec que és interessant mostrar-ho, reconèixer-ho. I en aquest sentit, a l'any Carner, el 2020, crec que és important el reconeixement que se li va fer a en Carner per l'ambaixada d'Espanya a Brussel·les, que va fer un gran congrés sobre la figura de Carner com a diplomàtic. I crec que és molt bonic. De fet, ho va organitzar un diplomàtic català, en Sergi Ferrer, que era el conseller cultural de l'ambaixada de Brussel·les. Però està bé que des de l'ambaixada d'Espanya es reivindiqui aquesta figura. I crec que els diplomàtics som gent que té que tendir ponts i en Carner és un gran actiu per tendir ponts, per fer diplomàcia i per ser viu com a diplomàtic més enllà de la seva vida. Bé, i finalment, una aproximació a partir
de la meva pròpia experiència com a diplomàtic i escriptor. Jo, de fet, des de la meva adolescència he tingut una doble vocació. Per un costat, una vessant creativa, que s'expressava unes ganes d'escriure, d'esdevenir escriptor, però per un altre, un compromís social, de comprensió del món, de dedicació a l'activitat pública, a l'interès general. I la figura dels diplomàtics escriptors em va cridar molt l'atenció i em va semblar que era una manera de compatibilitzar la meva vocació o la meva doble vocació. I, de fet, pràcticament des que tinc 14 anys jo volia ser diplomàtic i escriptor. I, la veritat és que ho he aconseguit. O sigui que en aquest sentit puc donar per satisfet de les oportunitats que m'ha donat la vida. Però, en el fons, jo crec que quina és l'oportunitat? O sigui, pot semblar que sigui una disjuntiva, però no ho és. És una retroalimentació. Com a diplomàtic, tu pots escriure amb el bolígraf de l'Estat o ser el bolígraf amb què l'Estat escriu. I, per tant, quan tu veus qualsevol cosa, pots intentar influir. Pots fer que el que digui Espanya, i això sigui en tots els llocs del món, en tots els fòrums internacionals, a la Unió Europea, a les Nacions Unides, etc., siguin les frases que tu escrius. Això és una obra literària impressionant. I, per tant, en el fons, tots formem part de l'obra col·lectiva que escrivim. I una part d'estar compromès en el món és fer aquesta traducció de mons. És crear també molts dels ponts que es creen. Jo sempre dic que el més important que fem els diplomàtics no és fer que passi el que passa, sinó fer que no passi el que no passa. Per què? Perquè si no hi hagués la diplomàcia, doncs potser molts conflictes que no arriben a ser haurien arribat a ser. Això molta gent no ho aprecia. Però, en el fons, jo crec sobretot que la construcció de la pau és la pau del metge xinès, en el sentit que a la Xina tradicional nosaltres anem al metge quan ens posem malalts, perquè ens curi. A la Xina tradicional anaves al metge sempre, regularment, per estar sa, i li pagaves. Si et tornaves malalt, li deixaves de pagar i et tenia que curar perquè li tornessis a pagar. Doncs, jo crec que la diplomàcia del metge xinès el que tenim que fer és la prevenció, no? I en aquest sentit, ja escriure amb la vida, i podria parlar de moltes oportunitats. Durant molts anys vaig estar implicat als processos de pau a Centroamèrica, he tingut oportunitat de participar en moltes coses i crec que la meva obra ha contribuït a construir certes coses que han passat a les relacions internacionals, però també ha sigut una doble font de la construcció d'una obra literària. Per un costat, aquesta experiència real porta a la reflexió, a la interpretació, moltes vegades acadèmica. El primer llibre que ha mencionat el professor Poy, La metamorfosi de Pugacito, va ser la meva tesi doctoral en ciències polítiques, sobre, després d'haver viscut com s'havia negociat, com havia arribat la pau al Salvador, com a diplomàtic destinat al Salvador, això què vol dir? Per què hi ha la guerra? Per què hi ha la pau? Què és el que fa que una negociació funcioni o no funcioni? Quines lliçons de tot el que jo he viscut ho puc entendre millor o ho puc projectar millor per explicar millor com funciona el món, com compartir la meva experiència?
no únicament parlar amb la meva acció, sinó també en la meva reflexió, participar en el debat global, aportar, no? I crec que això és part de la meva obra assagística, però també hi ha una obra poètica. I en el fons aquesta obra poètica també, han sigut uns poemaris que arriben a una certa evolució, però pràcticament, i amb això ja vaig cap a la cloenda, crec que si l'analitzo i a partir d'un determinat moment, jo diria que jo he seguit un procés semblant al del Josep Carner. És a dir, quan he tingut ocasió d'ordenar la meva poesia, en el fons la meva conclusió és que la meva poesia, encara que hagi sigut publicada en diferents poemaris, però hi ha una bona part de la meva poesia reunida damunt d'una geografia poètica, doncs és un retrat d'un món poètic, d'una geografia poètica, que és el retrat de l'espai interior, que en part, en bona mesura, m'ha motivat o s'ha creat per l'experiència vital que m'ha donat el meu tornar pel món com a diplomàtic, però també hi ha una vida poètica, un retrat del temps interior. I la món i vida, en el fons, el que crea és una aproximació comuna a l'ànima. Si tingués que parlar de l'ànima, de la meva obra, l'anomenaria ànima, no? I, doncs, en aquest sentit, jo crec que hi ha aquesta interrelació, de vegades també, del processament d'intentar explicar d'una manera més assagística les vivències col·lectives. En això podria parlar d'obres com a Búnkeres o el propi Tiempo Diplomático, que és aquest exercici d'explicar o d'invitar a viure un destí diplomàtic. Tot escriptor té que intentar crear la seva pròpia veu, no? I l'experiència de la diplomàcia, aquesta interacció, crec que és quelcom que, en el cas de l'escriptor que sigui diplomàtic, és de què tenir en compte. És de què tenir en compte perquè hi ha una simbiosi, perquè el diplomàtic, encara que escrigui en el paper, està també sempre interpretant un personatge en una obra. I aquest personatge, tu ets l'actor, però és com qui té que interpretar Hamlet. T'ha tocat el paper de Hamlet o el paper de tal o el paper de qual, i altres actors l'han fet d'una manera diferent. Però abans de tu hi ha hagut un altre vicecònsol a Gènova, hi ha hagut un altre cònsol a Beirut, i així successivament, no? Bé, doncs, en aquest sentit, una última invocació, jo diria, que tot això que ha anat dient té una vocació maièutica, no? No és tant per afirmar res, sinó donar aquestes perspectives polièdriques com les senyoretes d'Avinyó, perquè cadascú es faci el seu propi quadre cubista, no? Jo el que pretén és disparar preguntes, compartir reflexions, invitar a reflexions, emprendre camí i també invitar a conèixer Carner, escriure Carner i escriure amb la vida, viure la vida i, en el fons, donar llum a l'esperança, que és per això que estem aquí, i més en un dia com avui. Gràcies. T'agraïm moltíssim que hagis compartit totes aquestes reflexions i també les lectures personals sobre Carner. Hi ha algunes persones que ja han posat que volien fer alguna pregunta, ho han posat aquí en el xat. Mireu, per fer-ho, fins i tot els que heu apuntat aquí alguna pregunta que li voleu fer, si voleu aixecar la mà, per exemple, hi ha la Laia Torrent. La Laia és professora de Llengua Catalana i de Literatura i us vol formular una pregunta. Sí,
Bon vespre. Sí, jo volia saber què va fer Carner exactament per ajudar els exiliats catalans. Bueno, primer va negociar, o va ser un dels membres que va negociar amb el govern de Mèxic que els acollís. I el govern de Mèxic no els acull si no hi ha una negociació. I va organitzar els vaixells. De fet, ell va anar amb el primer vaixell. O sigui, era el diplomàtic espanyol a París i va negociar això. O sigui, en general, no pels catalans únicament, sinó per tots els espanyols, però, per suposat, inclosos els catalans. Una vegada fet això, hi havia una junta de recollida dels exiliats, espanyols en general, no únicament catalans, però aquesta junta tenia 3 persones, el José Bergamín, un escriptor molt conegut, Juan Larrea i Josep Carner. I va ser el català que va estar a la junta d'acollida de tots els exiliats espanyols, inclosos, per suposat, els catalans. I després va crear els primers Jocs Florals després de la Guerra Civil, a Mèxic, i va ser un gran animador cultural i promotor de publicacions també de revistes en català a Mèxic. Bueno, això és el que va fer. Almenys del que jo sé, que tampoc és que tingui per què saber-ho tot, però tot això em consta que ho va fer. Miri, hi ha la professora Isabel Verdú, que també vol formular una pregunta. Isabel? Sí, em sentiu? Sí. Sentim bé. Vale. Primer de tot, agrair al professor Montovio, al senyor Manuel Montovio, aquesta xerrada interessantíssima, perquè realment ens ha descobert un món, perquè jo mai hagués relacionat escriptura i diplomàcia i ara que ho ha explicat doncs m'he adonat que realment és un fet indubtable i interessantíssim, no? Totes les aplicacions i projeccions que en podem fer d'això, no? Llavors jo li vull fer, aprofito una mica, són 3 en 1, si no li sap greu, 3 petits comentaris, preguntes, i em contesta el que més li interessi o li vingui de gust. Primer és això de l'escriptor com a diplomàtic, que quan vostè ha fet la comparativa ha dit que és lògic que l'escriptor vulgui ser diplomàtic o que els 2 perfils coincideixin perquè l'experiència afavoreix l'escriptura i el temps que suposa el ser diplomàtic. I jo em preguntava, ostres, doncs, això em sorprèn perquè un diplomàtic imagino jo que tindrà moltes funcions. Bé, això m'ho contestarà si li sembla. I l'altra qüestió era la poesia i la diplomàcia, no? Dic, si hi ha tants escriptors diplomàtics, no? Com vostè ha recordat, no? Des de Carner, Octavio Paz, etc. Hi ha una poesia diferent, vostè pensa, del diplomàtic? O sigui, el fet de practicar la diplomàcia porta una escriptura més diplomàtica d'alguna manera o no? Perquè, clar, la poesia i la diplomàcia a priori no sembla que el mateix llenguatge poètic vagi en la mateixa direcció, però no sé, si vostè ha pensat que el tipus d'escriptors que són diplomàtics alhora tenen una línia diferent o no, o fan servir una part diferent del cervell. I per últim, i perdoni si m'excedeixo una mica, però aprofito aquesta oportunitat tan bona que tinc per parlar amb vostè d'aquests punts apassionants. Els professors i els diplomàtics, vostè pensa que un professor que vagi a un altre país és també diplomàtic d'alguna manera perquè està fent de pont entre diverses cultures? O sigui, la interculturalitat podia tocar aquestes 3 potes, la diplomàcia, l'escriptura i l'ensenyament, o sigui, tot el que té a veure amb la paraula i l'altra. Bé, amb tot això li deixo qualsevol explicació sobre això, em semblarà molt interessant. Gràcies. Bueno, de res. Em pot recordar sintèticament amb 2 paraules cadascuna, perquè jo amb això ja... La primera pregunta, anem per passos. Sí. Primera era si el diplomàtic realment té temps per escriure. Ja, no, això és un engany. Molts entren o fan l'oposició pensant que tindran temps, però avui en dia jo crec que, depèn dels destins, o sigui, pot haver-hi destins que tinguis més temps que d'altres, però en general ets molt presoner del teu personatge. O sigui, avui en dia jo diria que
és més l'experiència vital que t'ofereix que no necessàriament que sigui una feina tranquil·la que et doni molt de temps. La segona. Sí, la segona era si hi ha un estil de poetes que tingui a veure amb la professió de diplomàcia o no. Els poetes diplomàtics tenen un estil especial o realment no té res a veure? A veure, jo crec que això es pot veure en els dos sentits. És a dir, també ens podríem preguntar si els poetes diplomàtics fan una diplomàcia poètica, no únicament una poesia diplomàtica. I potser és molt més important el segon que el primer, en el sentit de que jo crec que part de les virtuts que té que tenir un diplomàtic és un sentit de la creativitat. Moltes vegades tens que pensar out of the box, tens que buscar solucions creatives i també si la teva funció no és únicament comprendre a l'altre amb la raó, sinó també amb el cor, crear una empatia, això tens que comprendre la poesia de l'altre o saber veure la poesia en l'altre. O sigui, jo quasi diria que és més important fer una diplomàcia poètica. Bueno, si ens posem, si poguéssim fer una política o una economia poètica, ja no li dic, no? Però, en fi, jo en el que estic ja amb una diplomàcia poètica crec que aniríem endavant com a humanitat. El poètic és una actitud general i també es pot fer doncs, una conferència poètica o una docència poètica, no? O sigui, això crec que és una actitud. I en el cas de la poesia que escriguin els diplomàtics, bueno, no necessàriament, però podríem trobar motius, en alguns casos, comuns. Però no m'atreviria a dir que això sigui un gènere literari. Poden haver-hi elements o motivacions comuns. I la tercera que recordi el tema de si es pot fer diplomàcia amb el professorat universitari. Per suposat, es pot fer diplomàcia amb tot. I avui en dia ja he dit que o sigui, de fet, els diplomàtics el que fem és catalitzar-ho o veure-ho tot, veure el bosc per sobre dels arbres, però si no hi ha arbres, no hi ha bosc. I, per tant, la potencialitat diplomàtica de tota societat no depèn... És a dir, els diplomàtics espanyols són 1.000, més o menys, ara no estic dient grosso modo. Clar, podem tenir 1.000 persones boníssimes, si vostè vol. Però, clar, si de 47 milions d'espanyols únicament 1.000 fan diplomàcia i tots els altres fan antidiplomàcia, i tots els professors d'universitat, i tots els periodistes, i tots els... En fi, la nostra potencialitat diplomàtica seria molt petita. És més, és que si els professors no fan diplomàcia, poca diplomàcia farem. Bé, doncs moltes gràcies pels aclariments i sí, intentaré mantenir una actitud poètica i diplomàtica davant la vida. Gràcies. Gràcies, Isabel. Mira, hi ha més preguntes. La Maria Àngels Carvajal, de la Universitat de Barcelona, també us vol formular una pregunta. Molt bé. Bona tarda. Doncs jo volia, si és possible, que expliqués una mica més la relació i l'impacte de la diplomàcia en l'obra literària, per exemple, que ha anomenat Naví, o sigui, la influència del fet que fos diplomàtic en l'obra literària. Com ho veu? Bueno, jo crec que, és dir, a veure, en el cas de Naví, que de fet escriu, o sigui, jo crec que la inspiració del Naví neix al Líban i està influïda per l'experiència vital del Líban, que és una experiència de l'Orient, del Pròxim Orient, com ell diu en el seu llibre del Pròxim Orient, i del paisatge i de les societats d'arrels bíbliques, però també és el drama d'un
d'un diplomàtic que es manté lleial a la república, i que encara que no s'hagués mantingut, que viu el drama de la guerra civil. I, és dir, potser sent un altre tipus de funcionari també ho hauria escrit, però li ve la confluència de la vivència del Líban, que té un ressò també bíblic i d'aquests arquetips, i evidentment el ser una persona molt culta, perquè la Bíblia ell no crec que la llegís per primera vegada al Líban, sinó que ja tenia aquesta cultura, i aquesta situació tràgica, aquest drama, i això com ho poetitzes. I també de vegades jo crec que precisament quan estàs en una situació molt difícil, molt dramàtica, també de vegades això et porta a la sublimació, a intentar escriure quelcom que quan veus destrucció, quan veus odi, quan veus els germans, les lluites fratricides, doncs, si no pots fer-ho en un altre lloc, aquest món poètic, aquesta bellesa, la intentes crear en un paper i és una afirmació d'esperança. Jo crec que això va respondre amb una necessitat vital, però també per mi, per escriure, jo he escrit poemes de 40 pàgines, de 50 pàgines, i és quelcom que m'ha arribat a partir dels 40 i alguna anys. Abans, és en un cert moment de maduresa, i més o menys jo crec que també era el moment vital de Can Carner, ja hi era. No és quelcom que puguis, o almenys en la meva experiència no és quelcom que facis en una primera etapa, però ell pot crear aquest món poètic i és una mica una resposta a una situació. És com ho veig, però ho dic més com a lector que no com... No soc des que el Pere em va demanar de preparar la conferència, evidentment he estat llegint, en alguns casos, perquè algunes coses ja havia llegit rellegint en Carner, però, doncs és això. Molt bé, moltes gràcies. De res. Mira, tenim una altra pregunta d'un estudiant de literatura, l'Ona. Ona, si et vols posar el micròfon, no et funciona el micròfon. Però diu, ella pregunta, ella havia escrit dues preguntes. Ella diu, va rebre represàlies o crítiques pel fet de ser vicecònsol espanyol a Gènova per part d'alguns sectors catalanistes? No per Gènova o no Gènova. A mi això no em consta. Més bé el que sí que em consta, perquè hi ha un estudi sobre la trajectòria diplomàtica d'en Carner, pot trobar fàcilment per internet, fet pel Jaume Subirana i el Carles Casajuana, i el Carles, a més d'escriptor, és diplomàtic de carrera, és dir que estic segur que van fer un bon estudi, i surt precisament al contrari, l'article aquest de l'Adolfo Marsillach, que era un català a Madrid i avi de l'Adolfo Marsillach, actor que almenys d'una certa edat hem conegut, que el que diu és que era un conegut catalanista que havia aprovat les oposicions i, de fet, el que critica és el contrari en aquest article. És dir, això a la mancomunitat no passaria, que una persona, significadament catalanista, aprovés les oposicions. El que diu és el contrari, però jo en això és l'única expressió pública del que tinc coneixença i tampoc m'he dedicat a fer una investigació. El que sí que puc dir és que, perquè això consta en el seu expedient, perquè el seu primer lloc era vicecònsol, després ja va ser cònsol, és a dir, però hi havia un cònsol general a Gènova. I el cònsol general, quan acaba, escriu un despatx al Ministeri sobre com deixa tot i tal,
i es dedica a mencionar o fa grans elogis tant del canciller com el cap administratiu i del vicecònsul, el Carné, que era el número 2, i malgrat ser un escriptor tan conegut i tal, és un excel·lent funcionari i molt dedicat, com dient, no es creguin que pel fet de ser un escriptor tan famós no fa la feina, sinó que diu que és un excel·lent funcionari consular i que fa la feina molt bé. I l'Ona també preguntava una altra cosa. Preguntava si personatges com Pau Casals, oi, es podia considerar que, malgrat no ser un diplomàtic de carrera o un funcionari diplomàtic, es podria considerar que també fa d'alguna manera diplomàcia. Va fer d'alguna manera diplomàcia. A veure, una cosa és ser diplomàtic i una altra cosa és fer diplomàcia. Tècnicament, és dir, diplomàcia la fan molts. El rei és el primer que fa diplomàcia. El president del govern, els ministres, el president del Congrés, la pròpia Generalitat també de relacions. És a dir, que diplomàcia o contribuir a les relacions internacionals en fan molts. Ser un professional, la feina del qual és representar, formar com un exèrcit, una carrera diplomàtica, però és una cosa civil, però és com si fos un exèrcit de professionals que representen a l'Estat, doncs els diplomàtics són única i exclusivament els membres de les carreres diplomàtiques segons el Conveni de Viena i única i exclusivament ho són els estats. I, per tant, el Pau Casals va fer molta diplomàcia, segur, molta més que potser molts diplomàtics, però això no vol dir... Ell era un músic i una persona, una gran personalitat de la cultura. I, per tant, tota gran personalitat de la cultura doncs, pot contribuir i jo crec que va ser una persona molt compromesa amb la pau i un símbol de pau i un referent col·lectiu, per suposat. Hi ha una altra malsada, la Míriam El Mujadab, que és professora de llengua catalana i de literatura catalana també, i literatura universal. Míriam, si et vols posar el micròfon, que jo no te'l puc posar. Sí, bé, a mi m'interessa, parlant de sobretot aquesta dimensió de Carné i sobretot en aquest moment, sobretot a Bèlgica, no? I també és el moment quan es carteja amb Rodoreda, quan Rodoreda està començant, no sé si el coneix, el projecte de Món d'Ulisses, que és com aquesta mena d'odissea rodorediana amb efectes, amb sonets, no? I Carné li és el principal assessor. Substituint una mica la figura d'Armand Obiols, que en aquell moment ja estava treballant a l'UNESCO. I era per saber si té coneixença de si van establir vincles també des d'aquest punt més institucional o tenint en compte també aquesta dimensió que van tenir els exiliats, encara que Joan Prat, crec que es diu, va tenir-ho només com a traductor, però bé, no sé si hi havia també una relació entre ells des d'aquesta dimensió més institucional. Jo, de fet, he intentat... O sigui, en fi, aquesta conferència més és un assaig que no pas una recerca acadèmica i, per tant, no pretenc entrar en aquests detalls. El que sí del que he llegit us puc dir és que una de les publicacions de les quals en Carné va ser l'ànima, perquè va tenir com diverses etapes, primer a Catalunya, va ser la revista de Catalunya. I aquesta revista, que va néixer a Catalunya i que el Carné va estar en el seu origen, va tenir una segona o tercera, no sé, una vida a l'exili, en la qual el Carné era el president de la revista i l'Armand Obiols era el secretari. És a dir, que això però és l'única dada que us puc compartir. Per tant, una relació amb l'Armand Obiols segur que n'hi havia. Ja fins a quin punt
això permet concloure el que suggereixes, jo no m'atrevo això a dir, no? D'acord, moltes gràcies. De res. Moltes gràcies. Hi ha una altra pregunta posada en el xat. Martina, tu pots... Si li vols formular tu, perquè l'has escrita, però no sé si és perquè no et funciona el vídeo. Martina Fernández, que ella és estudiant de literatura. Ella entra en un detall del personal teu que has comentat, que jo també he comentat a la presentació. Mira, la Martina, sí, pregunta-li. Sí, sí. No se't sent bé. Em sentiu? Ara, endavant. Bé, ens ha explicat que va ser el primer ambaixador a Albània i que va començar en un hotel des d'on va crear l'ambaixada. I ens podries parlar més del bonic regal que els vas fer, que he entès que va ser un avió? Perdó, és que no he sentit bé, sí, sobre Albània, però... Sí, que si podies explicar-nos doncs, el bonic regal que els hi vas fer doncs, una mica més, que he entès que els hi vas regalar una guia. Bueno, bé, és dir, jo vaig començar creant tota l'ambaixada i, de fet, vaig estar 4 anys i mig com a ambaixador i ja durant l'últim any que hi eren allà vaig escriure una sèrie de poemes llargs, que composen una guia poètica d'Albània, que inviten el lector a fer un viatge a Albània i a explicar, a traduir poèticament el món albanès, començant per un poema que es diu Guia d'Albània, segueix amb un que es diu Tirana, que és una vivència de Tirana, de la vida quotidiana i de l'espai exterior, l'espai interior, segueix amb Búnqueres, que després dona lloc a un altre llibre que és la història o el drama de l'Albània contemporània a través de la construcció i deconstrucció dels búnquers. Es van fer 800.000 búnqueres en un país de 3 milions d'habitants i quan va caure el comunisme hi havia 800.000 búnqueres, per exemple, i un semàfor i 400 cotxes, no? Com el poder pot aconseguir això, no? Aquesta dedicació de recursos tan poc evident, no? I després hi ha els búnquers que et creen per dintre, no? I que t'emprisonen l'ànima i com això s'allibera amb l'arribada de la democràcia, de la llibertat, en el fons és una vivència del poder. Hi ha un altre poema que es diu Home es dona, o Dona es home, perquè a Albània hi ha una tradició de vírgens jurades, és a dir, si una família es queda sense homes, com únicament al cap d'una família, al món rural, podia ser un home, una de les dones es tenia que convertir socialment en home, però ja tampoc no podia tenir relacions ni amb homes ni amb homes perquè era una verge jurada, no? I la història d'un cats d'aquest que per una venjança de sang li fan convertir-se en dona-home i somnia com hauria sigut la seva vida si hagués nascut home de veritat, si hagués sigut sempre dona, i a la fi acaba en un malson en què totes les dones són dones-homes, els homes són homes-dona, no poden tenir relacions i el món s'extingueix de vell. Però és una reflexió sobre la nostra comuna condició humana més enllà de ser home o dona. I després hi ha una construcció poètica dels cels d'Albània. Per tant, amb núvols, sol, lluna, vents i com una sinfonia poètica, o sigui, és un llibre simbòlic, però que està il·lustrat amb la vivència d'Albània. Per tant, és una manera de crear aquesta Albània poètica i tornar-li als albanesos. I, de fet, aquest llibre, evidentment jo el vaig escriure en castellà, però la Mira Mexi, que és una gran escriptora, una altra traductriu,
a la vida de Mirachi, el va traduir a l'albanès i va ser una manera de tornar als albanesos el que m'havien inspirat. És per això que deia que d'alguna manera a mi m'ha recordat el que va fer el Carné al Misterio de Guanajuato. Doncs moltes gràcies per la resposta. I et vull demanar on es pot llegir això o si es pot llegir en algun lloc. Bueno, està publicat per Icària Vale. i també està com e-book en Kindle. Molt bé, moltes gràcies. Mira, la Clara Farrés pregunta si creus que la diplomàcia o el coneixement de la literatura beneficia els diplomàtics en la seva tasca o influencia en la seva manera de fer. Home, evidentment, un diplomàtic que no llegeixi literatura és un molt mal diplomàtic. O sigui, si un diplomàtic estranger està destinat a Espanya, jo diria que el primer que té que fer és llegir el Quixot. O si tu vas a un altre país i és part del que tens que fer. Si tu tens que ser respectat com que t'interessa la cultura de l'altre, i jo estic segur que un bon cònsol a Barcelona més val que llegeixi Carné, per exemple, o Rodoreda, o si llegeix Tirant lo Blanc encara potser li va millor. Però clar, part de que tu tens un interès, primer per la teva comprensió, si no és difícil. Quan vaig anar destinat a Mèxic, primera lectura, El laberinto de la soledad, Octavio Paz, i així successivament. Tu no pots comprendre l'altre sense conèixer el seu món simbòlic i sense mostrar-li que ets sensible i que ho aprecies. Perquè, entre d'altres coses, part del que tu tens que fer és, perquè part de les teves responsabilitats són culturals, és relacionar la cultura de l'altre amb la teva. I, per tant, per començar, tu tens que conèixer bé la literatura espanyola i si ets català, catalana, o més, encara que no siguis català, també estaria molt bé que es conegués la catalana o la galega, o sigui, totes. I la tens que donar a conèixer als escriptors i per convèncer o als editors, perquè part del que tens que fer també és que es representin obres de teatre escrites originalment en català o en castellà i a l'inrevés, i promoure, i per tant, és que crec que simplement un diplomàtic que no llegeixi és que no és diplomàtic. Mira, moltes gràcies. T'he dit també, hi ha uns quants comentaris aquí en el xat de gent que s'interessa per l'obra de Carné, també s'interessa per la teva obra, que pregunten on es pot llegir i ara diuen que ja ho has explicat, aquesta obra que li has comentat a la Martín Gavàs. No, si hi ha interès, jo com a escriptor tinc una pàgina web, manuelmontovio.net, o simplement posat en Google Manuel Montovio i ja veureu que surt la meva pàgina web i allà venen tots els meus llibres, també té una secció d'actualitat que quan faig una nova cosa o un assaig o el que sigui ho poso en allà. Bueno, si navegueu una mica per la web, crec que allà tindreu una bona aproximació a la meva obra literària i acadèmica també. Ara els he posat la pàgina. Mira, també et donen les gràcies per les reflexions sobre Carné, per com has contribuït a donar a conèixer Carné, la faceta diplomàtica, etc. Mireu, ara no sé si hi ha cap altra més cosa, però gairebé ja hem estat 2 hores. Mira, et donen les gràcies. Molt bé. Una pregunta més i ja està. Hi ha una persona que no li funciona el micròfon, més que res perquè, no per res, vull dir, jo estaria aquí totes les hores que calgués, ja saps, però també és veritat que ara ja fa gairebé 2 hores i no ens ho pensàvem perquè ens havíem fixat en aquests 45 minuts. Però mira, et pregunten de quina manera la influència de l'Estat a Madrid en la seva faceta com a periodista, de Carné, es refereix. Bueno, primer, Carné com a diplomàtic, i això no seria
possible avui en dia, va estar molt poc destinat a Madrid. De fet, uns mesos al 1935. Una altra cosa és que, com a diplomàtic que era, tenia que anar sovint a Madrid o passar per Madrid quan vingués a Espanya, etc. Jo crec que, sobretot, a Madrid el que va influir va ser la possibilitat de fer una relació personal amb figures rellevants de la cultura en espanyol. Hem mencionat a l'Ortega i Gasset, però també n'hi ha d'altres figures rellevants que va tenir l'ocasió d'establir una relació personal. A més, crec que pels comentaris també estàs desvetllant alguna vocació diplomàtica. Bueno, doncs... De retruc, crec que aquí hi ha també gent interessada pels diplomàtics i per la... Doncs qui tingui curiositat, precisament aquest llibre Tiempo Diplomático, que és un llibre breu, té 105 pàgines, és a dir, que es llegeix fàcilment, està escrit precisament quan vaig tornar d'Albània preguntant-me a mi que m'hauria agradat que m'expliquessin quan jo de jove em plantejava ser diplomàtic. I, bueno, crec que és una barreja de relat o de narrativa i assaig en el sentit que intenta ser una reflexió global sobre el desenvolupament d'un destí diplomàtic en el temps i les funcions del diplomàtic, però està il·lustrat amb experiències viscudes. I això, doncs, una persona que no sigui diplomàtic no ho podria fer, o a l'inrevés, hi ha diplomàtics que potser fan les seves memòries però no fan aquesta sistematització. I, bueno, crec que és un llibre que pot aportar perquè tingui interès en conèixer més. Doncs, mira, crec que, de fet, una persona, Oriol Martínez, aviam, ell ja ho havia dit abans que volia preguntar. Aviam, Oriol. Vale, tinc un dubte. I l'última. Endavant. Per quin diari havia treballat en Josep Carner com a periodista? Bueno, crec que va canviar amb el temps, que primer va ser La Veu de Catalunya i ja més gran, precisament quan estava diplomàtic, va ser fonamentalment la publicitat, però sembla que també va contribuir a molts diaris. I a Madrid al Sol. I també fins i tot algun diari llatinoamericà també va escriure, quan ell era a Mèxic també va escriure a Mèxic, però a Catalunya, La Veu de Catalunya i la publicitat, fonamentalment. A banda, tota la part dels articles constitueix, diguem-ne, un gènere a part dintre del conjunt de l'obra de Carner amb una personalitat pròpia que també es beneficia, per exemple, de les diferents estades, l'estada a Gènova, com introdueix la manera en aquell moment de fer la tercera pàgina en els diaris catalans. Aquí hi ha també tota una línia de recerca que, a més, també parla de la relació entre diplomàcia i literatura pel costat de la prosa. Sí. Molt bé, et donen les gràcies. Mireu, nosaltres ho tancarem aquí. Jo crec que en realitat aquesta ponència d'avui ens donaria peu, i això ja saps que estudiarem ara la manera també de fer-ho, a tenir una oportunitat per poder parlar justament de la teva obra, de la teva activitat com a diplomàtic per un costat i per un altre costat de la teva obra concreta, sobretot de l'obra poètica, que pot ser des del punt de vista de la literatura, doncs s'interessaria molt posar-hi el focus. Això ja saps que hi estem treballant, a veure si per a Sant Jordi ho podem anunciar i seria més aviat una cosa llavors mixta, presencial, i que hi hagi la part de retransmissió a distància. Per tant, aquesta ponència en realitat en donarà peu a una altra. Mira, l'any passat la vam dedicar a una autora de la literatura, la vam dedicar a Maria Mercè Marçal perquè també ens trobàvem en l'esport. Era un aniversari de Bruixa de Dol, de la publicació de Bruixa de Dol, ara és l'aniversari també del naixement de Maria Mercè l'enguany i ens va servir de tancament i de pòrtic. Enguany ho dediquem a Josep Carner des d'aquesta faceta no tan coneguda, com pugui ser la faceta diplomàtica, pels motius que sigui, no tan coneguda. L'any que ve ja podem anunciar, segurament per al dia 12 de desembre de l'any que ve,
l'any passat ja ho vam fer així, vam anunciar la teva amb un any d'antelació. A vegades la previsió també és pecar per excés, però bé, pequem per excés. L'any que ve continuarem amb les reflexions sobre la literatura a final d'any i llavors abordarem el tema del periodisme a peu de carrer a la creació de mons de literatura. I en aquest cas, la persona que s'encarregarà de conduir-la serà el periodista i novel·lista Oriol Nolis, que a part que ha estat una de les cares visibles del telediari a Catalunya i Espanya, doncs també ha estat fins fa unes poques setmanes el director de Ràdio Televisió Espanyola a Catalunya. Doncs amb això anunciem ja per a l'any que ve. Et tornem a donar les gràcies, a més, per l'esforç no només de preparació, sinó també per l'esforç addicional personal i sentimental, si es pot dir així, que t'ha comportat avui ser aquí, que no t'ho podem agrair en paraules, però ho hem d'expressar d'alguna manera. I a la resta doncs, ens continuem trobant, ens continuem veient i ja sabeu que les activitats que fem doncs, estan obertes a tothom. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència i fins la propera vegada que ens puguem trobar. Gràcies a tots. Doncs jo, al contrari, també volia donar-vos les gràcies perquè de vegades quan et plantegen un repte et fan descobrir un món, no? I això, doncs, evidentment, si jo m'he dedicat a això, ha sigut una cosa a demanda, però no és únicament per complir, sinó que també ha sigut una ocasió de fer un viatge i de reflectir moltes coses, sobretot d'apropar-me a la figura d'en Carner, però també aprofundir en aquesta relació entre diplomàcia i literatura, que és quelcom que sempre ha estat vigent a la meva trajectòria i, doncs, espero que hagi servit per aportar als altres, perquè també per mi ha sigut un motiu d'un viatge que m'ha portat molt. O sigui que moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Bona nit a tothom. Adéu-siau. Adéu, bona nit. Moltes gràcies.